Aquests dies també hem pogut estar amb la gent d'Harmonix per veure el seu nou videojoc Rock Band 2. Un videojoc que no sabem quan arribarà i que de moment aquí encara hi ha alguna plataforma que ha de rebre la seva primera versió, després d'un any de retard. Què ens han promès que ens aportarà Rock Band 2? Rock Band 2 ara vindrà en un principi amb un tracklist, amb una llista de cançons de 84 cançons que comparat amb les 67 que du actualment és un número força considerable. Incorporarà grups que fins ara no s'havien vist mai en videojocs, com per exemple Bob Dylan, o fins i tot una cançó exclusiva de Guns N' Roses, que només podrem jugar i escoltar en aquest videojoc. No la podreu trobar ni a l'iTunes, ni a les botigues, ni enlloc més. A part de tot això, Rock Band 2 ha millorat alguns dels seus accessoris, com és el cas, per exemple, de la guitarra, que podrà ser personalitzable amb dos tipus de guitarra, de màstils, de caràtules, etc. I a més incorpora una funcionalitat que ens ha creat molt l'atenció. Si fins ara amb les noves pantalles ens havíem d'esforçar per calibrar el retard que teníem entre la imatge i el so, ara la guitarra mateix incorpora un sensor que, posant-lo davant de la mateixa pantalla i després de prémer una sèrie de botons, es configurarà automàticament segons el retard que aquest sensor detecti. Així doncs, s'ha acabat el fet d'estar 10 minuts configurant la guitarra davant de la pantalla. A part d'això, quines són les altres novetats que hem vist? Doncs, per exemple, que podrem crear les nostres pròpies llistes de cançons. Amb això no volem dir que vulguem importar les cançons de qualsevol lloc, sinó que a través de les cançons que ja incorpora el propi joc podrem crear diferents llistes per tocar sense parar les cançons que més ens agradi. Què més ens ha explicat la gent d'Harmonix? En quant a accessoris, doncs que tenim solucions per la bateria. Si esteu veient les imatges que tinc a la meva dreta, veureu que a continuació apareix la nova bateria sense el que seran els plats i el segon peu, però sí que hi ha un pedal reforçat i s'han silenciat els bombos d'aquesta perquè, com tots sabeu, fins ara feien molt soroll i fins i tot podien evitar que poguéssim sentir bé el videojoc. A part d'això, hi haurà una versió de bateria amb dos plats i un nou pedal que costarà $300 als Estats Units, així que prepareu les butxaques si el voleu comprar algun dia a terres europees. Amb tot això, Harmonix se'n va descontenta amb el fet que ells es renten les mans de tot el que passa amb el retras de Rock Band, dient que amb qui hem de parlar és amb EA o amb MTV, però contents dels seus esforços per tenir un gran videojoc musical. A veure doncs què passa amb Rock Band 2 i si no hem d'esperar un any per poder-lo jugar en la nostra versió PAL.